Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia. Benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de divendres volem parlar del Nàstic Genuín, que ha tornat a jugar una competició oficial després de més de 600 dies sense poder-ho fer per culpa de la pandèmia. Segur que recordareu que la setmana passada arrencava la Lliga Genuín aquí a Tarragona, que ja comença a ser un clàssic, a Tarragona l'acte inaugural i els partits a Salou, i en fi, de la nova etapa, que per dir-ho d'alguna manera s'obre després de la pandèmia, avui en volem parlar amb dos protagonistes, amb el Rafa Magrinyà, que és l'entrenador de l'equip. Rafa, molt bon dia. Bon dia. I també amb l'Álvaro Cano, que és un dels dos capitans. Álvaro, també, bon dia. Sí, bon dia. Què tal, Rafa? Com va anar? Quina valoració feu de la inauguració i dels partits jugats el cap de setmana passat? Molt bona, una valoració molt bona. Estem molt contents, la veritat. Poder tornar a jugar després de 600 dies, com has comentat tu, és una passada. I poder-ho fer a casa i recuperar tot, doncs està molt bé, genial. I tu, Álvaro, com ho vas viure? Perquè, clar, a més hem d'explicar que tu no vas jugar, però tu vas mirar des de la graderia, no? Sí, de la graderia. I què? Què tal? Com va anar? Bé, tot bé i em va agradar molt tot, la cerimònia a casa. Suposo que després de tant de temps teníeu ganes, no?, de tornar a jugar. Ja teníem ganes amb jugar. Sí. Et vas emocionar, et vas il·lusionar? És a dir, què vas sentir quan vas poder veure el nou estadi que els teus companys tornaven a sortir a la gespa? Pues la il·lusió que tenia d'estar a la grada i sí, és molt content que poti la cerimònia a casa. Sí, perquè això ja comença a ser un clàssic, no, Rafa? El poder fer la cerimònia inaugural. Què suposa per vosaltres poder inaugurar la competició a Tarragona, al nou estadi? Bueno, un orgull molt gran, la veritat. Gràcies. Jo també. Gràcies a l'Álvaro i al Rubén, que van començar amb tot plegat, i la sensibilitat del club tan maca que sempre hem parlat. Cada vegada que hi ha la inauguració m'invenen les imatges del principi, del primer anunci que van gravar ells per animar la gent que vingués a la jornada de portes obertes, i veure que una cosa nostra d'aquí ha arribat a nivell nacional és una passada. Veure que venen 42 equips i que quan els veuen amb ells dos, sigui des del president de la Lliga de Futbol Professional del Tebas fins a l'últim dels participants, sí, si volen fer fotos, abraçar-los, es recorden d'ells i de Tarragona, és un orgull molt gran. Sou unes estrelles molt conegudes, no? El Rubén i tu sou una parella ben famosa. Jo sempre que estic al costat, jo sempre estaré al costat, és com un germà de la família. De la família, clar. Expliquem per què no va jugar l'Álvaro, perquè ara pot pensar algú que ens estigui escoltant i veient. I l'Álvaro per què no va jugar, si és un dels capitans amb el Rubén? Perquè tenim 45 nanos a l'equip, normalment procurem rotar. Ell és una persona que s'estima molt, molt implicada, i la seva família, la veritat que és fantàstica, ens acompanya encara que no jugui a tot arreu, la família. I normalment el que fem és que un dels dos capitans participa de la convocatòria i l'altre ve externament, es paguen ells el viatge, fan tot, vull dir, per tant, no, és difícil d'explicar lo fantàstic que és en aquest sentit l'ambient que hi ha. I sincerament vaig pensar que faríem com sempre havíem fet, i no vaig atinar en pensar que faríem grup bombolla i que ell podria estar menys del que normalment està amb l'equip, perquè normalment, doncs, sobretot aquí a casa, encara que no estigui convocat, doncs surt amb la bandera, ell porta la bandera, i el Rubén, doncs, fa més les funcions de recollir els trofeus i això, està a la banqueta amb l'equip i tot plegat. I em va saber molt de greu, però aquest cap de setmana no ho va poder fer. Com que és un 10
o un 11 moltes vegades, doncs jo diria que estava abans inclús que nosaltres a les convocatòries, doncs abans dels partits, si nosaltres arribàvem a les 10 per jugar a les 11, ell a les 10 menys 15 ja estava allà a punt. I bueno, és això. T'agrada ser puntual? T'agrada arribar a temps als llocs? Molt puntual. Jo quan arribo a l'entrenor dic és molt puntual, ja que és puntual quan comencen els partits ja que posen l'himne de la jaca. Escolta, i on et poses, quan et poses més nerviós o quan estàs més nerviós? Quan jugues o quan tu mires des de fora? Jo lo miro fins a fora, però jo no me fico nerviós. El que se fica molt nerviós és que el capità. El Rubén es fica una mica nerviós perquè comença la lliga a calor. És a dir, el Rubén es posa nerviós, però tu no. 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 Jo no, que ni quan jugues ni quan no jugues. No, no. Jo res, jo soc així i jo me fico més tranquil i el Rubén toca el cajo. 42 equips, ho deies, si no m'equivoco, Rafa, hi ha 6 equips nous, debutants, no? En aquesta Lliga 2021-2022, per exemple el Barça, no? Que no tenia equip genuïn, què suposa això, tenir ja una competició amb 42 equips? Un triomf molt gran, la veritat. Sempre queda espai de millora, sempre ho diem també, fins que no hi siguin tots no descansarem, per tant queden molt poquets per incorporar-se de la Lliga de Futbol Professional. Esperem que ben aviat hi siguem al 100% i això ja serà un triomf espectacular, però veure que hem arribat a 42 en 3 anys, clar, és això, és un orgull, un mèrit de la parella, del duo dinàmico que els hi diem nosaltres, extraordinari. Que el Barça estigui, en part, és mèrit de l'Àlvaro i del Rubén, que veu anar a veure amb el president del Barça a l'estiu i li veu dir, això no pot ser, el Barça ha de participar. I doncs hi ha hagut la sensibilitat i també ens ajuda molt que hi hagi el Barcelona, el fet de que un club de repercussió mundial hi sigui, per la competició en general i per tots els que hi estem implicats, és molt positiu. Clar. Així vau anar a veure el president del Barça? Sí, amb el Juan Laporta. Sí, sí. I què li vau dir al Rubén i tu? La benvinguda a Barcelona i vam con aire a la vella. Doncs sí. Estareu contents, no?, que el Barça ja tingui un equip genuïn? Sí, i tant, i falta el Real Madrid. Ah. Ara li ficarem una pressió al Florentino perquè faci el Madrid que no vinc. Però, escolta, això vol dir que l'anireu a veure també? El voleu anar a veure o...? Sí, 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 perquè que facin el que no vinc. També, el Madrid. Falta el Real Madrid. Falta, falta. Falta, ja sé que falta. I falta algun altre equip per tu o bàsicament el que falta és el Madrid? El que falta és el Barça. I ja està fet. I ja està fet. Ja està fet. Ara el que falta és que el Real Madrid comença. Ara anem a veure com va la cosa i falta el Madrid. Bueno, a veure si la propera temporada ja tenim el Real Madrid i aleshores sí que ja serà una lliga espectacular. Escolta, per cert, que aquest primer cap de setmana no vau perdre cap partit, no? No, 2 victòries i un empat. I què, bé, no? Bé, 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 meravella. Vam anar al camp, jo amb la bandera i animar amb el Rafa i el jugador, que és el més important de la vida que hi ha. Clar, està clar, el companyerisme, no? Sí, els companys. Sí, els companys tot. Sí, sí. Està clar que la Lliga genuïn, el més important no és guanyar, però, en fi, 2 victòries, un empat, el tercer classificat, em sembla que esteu. Ara, de totes maneres, la competició no se'n reprèn fins al gener, oi? Sí. Respecte a l'última part de la pregunta teva, aquesta fase de Tarragona normalment és la inaugural, aquest cop va servir de clausura perquè no havíem pogut acabar la del 19-20 per la pandèmia i, per tant, ha sigut una competició més curteta i s'ha donat per acabada ara a Tarragona. I el gener comença el que seria la temporada 21-22. Encara no hi ha les seus confirmades i tot plegat, però el normal és que fem 2 o 3 sortides més.
Molt bé. I respecte als partits, sempre diem el mateix. És més important doncs, tota la vivència que tens tant de pràctica esportiva com de socialització que no pas la victòria. Però sempre és molt millor aprendre des del carinyo i des del triomf que no des de la derrota. Ara, com tot, els extrems piquen. Ni guanyar sempre, ni perdre sempre. Aquest equilibri que ens ajudi a millorar en les dues àrees, que quan perdem sapiguem perdre i que quan guanyem sapiguem guanyar també. I això que deia l'Àlvaro del Real Madrid, que és el que falta, en fi, escoltant a l'Àlvaro, i suposo que el Rubén també si el tinguéssim aquí estan disposats al que sigui perquè el Real Madrid també tingui el seu equip genuïn. Jo quan vam començar fa 5 anys era molt escèptic de que sortís, pensava, és una idea fantàstica però és molt difícil de dur-la a terme i se n'han aconseguit 42. I ara estic convençut de que el que no aconsegueixin el Rubén i l'Àlvaro no ho aconseguirà ningú. I per tant, vaja, si em fessin posar la mà al foc, Àlvaro, l'any que ve hi haurà el Madrid, si Déu vol. Tu, per cert, ets més del Barça o del Madrid? Jo soc nàstic, quiero dir a l'amor. Això està claríssim. Però ni Barça ni Madrid, només nàstic. Jo era del Barça, però jo m'estimo que... Nàstic, fins a la... Fins a la mèdula. Sí, que la mèdula, dijo Nàstic, i que el capità del genuïn. Què és per tu el Rubén? El Rubén és com un germà meu, com de la família, i els pares de Rubén són encantadors. Amb l'Aitor i la Marina fan el que poden i treballa amb una empresa de virtual, que fan fotografies i fan de tot per enviar a la lliga. I el Rafa, què és? El Rafa és un encantador d'entrenador. És com tenir un home de la família. I el Josep Maria Andreu? És los que més n'hi ha un president i és un encantador. Són persones importants en la vida del Nàstic genuïn. El Nàstic va arrencar la primavera el 2016, no? 5 anys, però per al mig hem tingut la pandèmia. Rafa, això com l'heu viscut? Suposo que aquest any i mig llarg de confinaments, restriccions, en fi, de pandèmia de la Covid ha estat especialment dur, no? M'imagino. Sí, hem tingut... Jo crec que comparativament amb tota la desgràcia que hi ha hagut a la societat, nosaltres hem tingut sort, no hem tingut cap pèrdua, gràcies a Déu, però sí que la pandèmia ens ha afectat, hi ha hagut gent doncs, que ha estat molt de temps sedentària, que no ha pogut fer activitat física i ara ens anem recuperant a poc. Veure que podem tornar a competir i que ja tenim una mica el ritme de treball que teníem ens ajuda doncs, a tenir més il·lusió pel futur, però camí ens en queda per fer encara, per estar on estàvem. Ara us entrenareu aquestes properes setmanes o descanseu? No, hem seguit entrenant, dilluns vàrem entrenar, aquest dissabte tornem a entrenar. Normalment quan el primer equip juga fora de casa nosaltres aprofitem que hi ha una miqueta més d'espai a les instal·lacions i això, i entrenem també en dissabte, setmana sí, setmana no, i anem fent. Mm-hmm. Sí. Són durs els entrenaments o amb el Rafa o no? No, jo el que vull és entrenar cada dia, perquè jo estic entrenant a casa, vaig a córrer i faig bicicleta i a dominar. És a dir, que entrenes a casa també. Entreno a casa cada dia i el Rubén també fa esport a casa. Durant la pandèmia això també ho has pogut mantenir, ho has mantingut? L'hem mantingut tot des de casa, no he parat de fer esport cada dia. De totes maneres, suposo que teníeu ganes, no?, de tornar als camps. Ja teníem... Anem a tornar al camp, entrenant cada dia, i això és el que va fer la pandèmia abans. Molt bé, Álvaro, doncs escolta, moltes felicitats. Felicitat també al Rubén. Ara estarem pendents d'això del Real Madrid, que ja veig que serà una mica la notícia i l'objectiu que teniu, no? Entre sella i sella teniu l'objectiu aquest
de parlar amb Florentino, de parlar amb el Real Madrid i de que s'incorpori aquesta lliga genuïna. Doncs vinga, molts ànims, moltes felicitats. Gràcies. Gràcies a l'Álvaro Cano, gràcies al Rafa Magrinyà, l'entrenador del Nàstic Genuïn. Ens han parlat d'aquest cap de setmana a Tarragona i Salou amb la competició de la Lliga Genuïn i pendent ja de la propera competició a partir del gener. I tant de bo l'arribada del Barça a aquesta competició i del Real Madrid i, en fi, dels 42 equips, que són realment l'important, encara donin més relleu a aquesta competició. També, Rafa, moltes felicitats i moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Gràcies, Álvaro. Gràcies, Rafa. Avui convidats aquest matí a la sintonia del Bon Dia Tarragona aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona.